L'edat mitjana s'inicia amb la caiguda de l'imperi romà al segle V, amb l'invasió dels bàrbars procedents del nord i l'est d'Europa, que van invadir les terres i es van repartir el territori. I finalitza amb la caiguda de Constantinople al segle XV. Aquesta època està dividida en dos grans períodes, l'alta edat mitjana i la baixa edat mitjana. En l'alta edat mitjana no hi ha grans canvis respecte a l'època anterior. En canvi, en la baixa edat mitjana trobem dos grans moments claus, el moment de màxima plenitud i el període de crisi, que és on que està marcat per grans fams, pobresa i males collites. El feudalisme és la característica principal de l'edat mitjana i és el que determina com va ser la societat en aquella època. El feudalisme és un sistema governamental on les persones es dividien en senyors feudals i vassalls. Els vassalls eren els que estaven sotmesos als senyors feudals i a canvi en rebien protecció. I els senyors feudals eren els que manaven perquè tenien totes les terres i propietats. La societat de l'edat mitjana estava dividida en estaments o nivells socials. En el primer estament hi trobem la noblesa i en el segon el clergat. En el primer i segon estament eren on no pagaven impostos perquè són els que tenien totes les propietats, com rius, cases, molins i fins i tot persones com eren els pagesos. En el tercer estament hi trobem la burgesia, que aquests tampoc pagaven impostos però no depenien dels feudals, sinó que depenien directament del rei. I, però no obstant, tota la gran part de la societat de l'edat mitjana no formava part d'aquests tres estaments i aquests sí que pagaven impostos. I dins d'aquesta gran part hi trobem treballadors i no treballadors, com eren pagesos, jornalers, capellans, rodamons, captaires, desocupats... L'edat mitjana es caracteritza per tenir unes condicions de vida molt diferents depèn de l'estatus social al que pertanyies. Durant aquesta època la societat es ruralitza i la gent marxa de les ciutats per anar a viure als camps i a les muntanyes. Els pagesos, que eren els de les classes més senzilles, solien viure en una sola habitació juntament amb els animals domèstics. Després hi havia els cavallers, aquests vivien en els castells, en habitacions senzilles. I després hi havia la noblesa, que vivia en els castells, juntament amb les seves famílies, i en habitacions molt luxoses. El dia a dia de les classes més baixes era molt dur, treballaven molt per pagar els impostos, no podien tenir propietats i sempre depenien dels senyors feudals. La condició de la dona era una mica complicada, ja que aquesta depenia sempre dels homes. Fins a l'adolescència eren propietat del pare, que era qui els alimentava i els educava, i després, un cop es casaven, passaven a ser propietat del marit. Si aquestes només parien nenes o eren estèrils, se les repudiava i se les obligava a tornar a anar a viure amb els pares o a anar a viure en un convent. Principalment, qui habitava la ciutat eren els burgesos, hi havia gent de tota mena i religió. Hi havia cristians, jueus, mozàrabs, que aquests eren els àrabs conversos. Després de la ciutat també perd poder, ja que la gent passa una vida més rural. Però tot i així, aquesta es caracteritza per estar emmurallada, tenir els carrers estrets, tenir els edificis de pedra i totxos i tenir poca il·luminació. L'economia es basava bàsicament en l'agricultura i la ramaderia. Es produïen crisis a causa de guerres, males collites o epidèmies. Els musulmans van tenir una gran importància en l'agricultura, ja que van infondre els conreus de regadiu i les séquies, que permetien conduir l'aigua fins als camps. Per altra banda, a les ciutats els artesans s'agrupaven en gremis, que eren associacions d'artesans que feien el mateix ofici. Tenim evidència de molts fets de l'edat mitjana gràcies a troballes i a la influència de l'Església. En els monestirs es van copiar llibres de l'antiguitat grega i romana i gràcies a això els fets d'aquestes èpoques no es van perdre per sempre. A més, es van introduir grans obres de la cultura àrab, que era la més avançada d'aquell temps. Aquesta època, comparada amb l'anterior, és un període de decadència en infraestructures i en la condició de vida de les classes més baixes. La societat es centra bàsicament en l'Església i en les creences, deixant així en segon lloc el desenvolupament científic, tecnològic i humanístic.